Bon vespre a tothom, també. Bé, com a presidenta d'Òmnium del Tarragonès, aquest Òmnium que aquest any compleix 50 anys, estic molt contenta de poder presentar aquest llibre del Jordi Martí i Dolors Marín, Breu història de l'anarquisme als Països Catalans. Per poder fer aquesta presentació tenim entre nosaltres l'autor, el Jordi Martí Font, i el bon amic Josep Lluís Carot Rovira, filòleg i escriptor, i director de la col·lecció Diversia, que està editada per Pagès Editors. Bé, Jordi Martí i Font és professor de llengua i literatura catalana, és periodista, és escriptor, és filòleg, és editor, és activista social, ha fet programes de ràdio, ha estat cantant, ha estat guitarrista de Paideure, ha publicat en prop de 100 capçaleres de paper com El Triangle, La Directa, El Diari del Priorat. A finals del 2012, però, fou un dels impulsors d'aquesta editorial que porta per títol El Diable Gros. De les seves publicacions, destaquen de moltes, però el llibre negre, el primer, segon i tercer volum, Visca la terra i visca l'anarquisme, Tarragona desballestada, entre d'altres. Bé, en Jordi és entusiasta, és investigador, però sobretot el que és que és molt treballador, molt. I com deia la presentació, doncs, avui presentem aquest llibre, Breu història, i volia aprofitar també per agrair a la direcció d'aquesta col·lecció, en Josep Lluís Carot, a la col·lecció Diversia, aquesta col·lecció. Nosaltres vàrem presentar a Tarragona justament el número 1, que era Breu història de la llengua als Països Catalans, de Bernat Joan i l'Esperança Marí, i vam tenir Bernat Joan entre nosaltres. I vull aprofitar doncs, aquesta oportunitat per glosar, per agrair aquesta iniciativa, perquè penso que posi a l'abast del gran públic manuals divulgatius d'història sobre diferents moviments, sobre expressions culturals, socials, polítiques, religioses, econòmiques, que han tingut lloc a la nostra societat contemporània, que fa, o sigui, provoca que la cultura s'escampi arreu. Aquesta col·lecció, doncs, té una característica que, des de la meva perspectiva, però també des de persones que han donat parer, la fa única i la fa diferent. I per què? Doncs li fa perquè té els Països Catalans com a unitat d'anàlisi. Per tant, és una col·lecció que és molt singular. I aprofito aquesta ocasió, Josep Lluís, per donar les gràcies per aquesta aportació. Considero valuosa que arribi, que és divulgativa i que arribi i pot arribar al gran públic. I res més per la meva banda, agrair molt doncs, l'interès per part del Jordi Martí de voler fer aquesta presentació. El vaig trobar fa poquet i li vaig dir que va fer la presentació a la Selva del Camp del Salvador Seguí, el noi del Sucre. I a mi em va fer molta il·lusió, no vaig poder anar, però en qualsevol cas doncs, li vaig comentar que el noi del Sucre, el Salvador Seguí, a Lluís Companys i el Francesc Mairet, tots tres, no?, que van acabar tan malament, i li deia que un avi meu hi havia tingut relació, que els havia conegut, i que em feia molta il·lusió i també que vaig anar a la presentació del Francesc Mairet, que és un llibre molt bonic, també. Bé, en qualsevol cas, el Jordi és un incansable investigador amb l'anarquisme i amb moltes altres coses, i des de mi mateixa, res més, us deixo amb la presentació del llibre amb en Josep Lluís i segur que després d'aquesta presentació sabrem una miqueta més del tema. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, bon vespre a tots i a totes. Com deia la Rosa Maria, la presidenta de l'Òmnium, la col·lecció és original i diferent, això la col·lecció.
però res a veure amb l'originalitat i la diferència de la presentació d'aquest llibre d'avui. És una presentació, podríem dir, inconformista. És una presentació antisistema, perquè, esclar, què fa la gent quan va a la presentació del llibre? Què espera trobar-se? Espera trobar-se el llibre, treure's els diners de la seva butxaca i fer un bescanvi. És a dir, jo et dono els diners i tu a canvi em dones un llibre. Doncs no. Això, que és el que passa normalment en les societats, diguem-ne, on el consum és una característica fins i tot angoixant, avui he voltat per no fer-ho així. Per tant, presentem el llibre sense llibre. I doncs on s'ha d'anar a buscar el llibre? On es troben els llibres? A la carnisseria? A la peixateria? A la verdureria? No. Els llibres, absolutament, més d'un dels que ja sou aquí presents avui, comença a sospitar, els llibres es troben a les llibreries. Per tant, farem una presentació d'un llibre, el text físic del qual, materialment, més enllà del que porta el Jordi i del que porto jo, diguem-ne que és el meu, i que faré amb el David i de seguida, perquè el pitjor que pot passar amb un llibre és deixar-lo. No deixeu mai la vida un llibre, mai. Llibre que es deixa, llibre que no torna. Mai. I això ho sé jo, que fa molts anys em van deixar un, que era un best-seller clandestí en el seu moment, que es deia Le Nazioni Proibite, les Nacions Prohibides, un italià que es deia Sergio Salvi, que era molt proper, un partit clandestí que hi havia aleshores que es deia Absant, me'l va deixar un personatge molt important de l'època i, òbviament, el més calent és a la Lluella, és a dir, encara l'espera. Per tant, què heu de fer amb el llibre? Anar a la llibreria i comprar-lo. És que també tenien interès que el vegés algun amic o alguna amiga. Compreu-ne dos. Però no deixeu el vostre mai la llibre. Anem allà sabent que pel preu que costa el llibre, és un menú del dia, diguem-ne, barret, mitjanet, està bé. Us podeu estar un dia a la vida sense el menú del dia, i ara podeu dinar a casa, que també, diguem-ne, a Europa Occidental, que la família passa per un cert procés de crisi, doncs reunir la família al voltant de la taula casolana, de la llar domèstica, sempre és un ingrés, una aportació, una inversió en aquest ambient i en aquest calor. Per tant, res més original o més autèntic per presentar llibre sobre l'anarquisme que fer-ho sense llibre. I això li dona, diguem-ne, una certa coherència, si més no formal. L'altra és la de la col·lecció. Per què una col·lecció de llibres sobre temes diversos que tinguin, com apuntava la Rosa Maria, els Països Catalans com a unitat d'anàlisi? Perquè normalment no ho tenen. Normalment, allò que se'n diu alienació nacional consisteix en que, a través dels segles, i a través de les dècades, i a través dels anys, i a través de l'exercici del poder dominant, doncs la ideologia dominant acaba sent la ideologia dels sectors dominants. I aleshores la gent acaba admetent com a normal un marc mental que no és el propi, sinó que és un altre. I en aquest cas concret, doncs, per desgràcia, el marc mental que és majoritari dintre de la nostra societat, si més no ho són els Pirineus, és el marc mental espanyol. Això explica, per exemple, per què encara ara, diguem-ne, doncs, per exemple, la nostra televisió pública sigui, doncs, de les poques televisions europees que no són espanyoles, que informa cada dia del que passa amb un volcà que ha tingut algun problema a l'Àfrica de Minyons. Si el marc mental fos un altre, se n'informa al començament, de tant en tant se'n diu alguna coseta, com fan la resta de televisions, però no cada dia, diguem-ne, aquesta és, constitueix la notícia més important. Vam veure des de l'Imperial Pagès, quan els vaig fer la proposta, que aquest era un dèficit notable i que els vincles entre aquests territoris anaven molt més enllà de compartir, doncs, una llengua, que no és poc, és molt compartir la llengua. La llengua no és només un sistema de comunicació, sinó que és també una determinada visió del món. No és igual mirar-se el món de cap a peus que mirar-se'l dels pies a la cabeza. Just al contrari. Quan volem ensenyar algú a fer una cosa, no és el mateix ensinistrar-lo amb la sinistra, amb l'esquerra, que adiestrar-lo amb la dreta. És a dir, no és igual que de la mare de Jesucrist, doncs us vol
Bologin, que sigui Virgen, la Virgen Maria, i uns altres Bologin just tot el contrari, que sigui Mare, la Mare de Déu. I així podíem fer una llista infinita, doncs, i ara que s'acosta la data, culminant un que no és igual a aquells que celebren que s'acaba un any, que és la fi d'un any, que no pas aquells, doncs, com per exemple nosaltres i els italians, doncs, que celebrem que comença un altre, que ve el cap d'any i que comença un any. Els vincles lingüístics, culturals, econòmics, polítics, ideològics, socials, són molt forts, malgrat que la cultura dominant sovint ens hagi impedit de veure. Per això vam començar amb aquesta col·lecció, efectivament la llengua es va presentar aquí, en un debat que vam tenir a l'entorn de la situació de la llengua, que és, podríem dir, el debat recurrent. Espanya no fan debats sobre el present i el futur de la llengua, perquè com que ja fa ser que els que la tenen resolta i adaptiva, doncs no cal ocupar-se d'aquestes coses. També vam parlar dels estells a la moixeranga, vam parlar de l'independentisme, vam parlar de l'esperantisme i aquest és el darrer volum que parla de l'anarquisme. Aquest volum en vindran d'altres, en seguiran d'altres, serà segurament el primer volum doble i confio que l'únic que farem serà sobre la veu història de l'art dels països catalans, doble perquè l'art doncs, vol dir l'escultura, vol dir la pintura, vol dir la ceràmica, en certa manera doncs, també part del disseny de l'arquitectura i això necessita òbviament més espai. També un altre que ja està pràcticament enllestit, ajuntant en un sol volum, que segurament farà tremolar els fonaments de més d'un, la breu història de la jota, la sardana i les ballades populars. Hem posat finalment ballades populars perquè a cadascuna de les illes es diu d'una manera diferent. I aquí n'hi seguirem d'altres, són temes tan diferents, com són doncs, la breu història del comunisme, la breu història de l'Església Catòlica o la breu història del dret, entre moltes altres coses i molts altres títols. Per què aquest llibre és important i sempre que a les xarxes socials n'hem parlat i immediatament hem vist que hi havia un interès per conèixer el tema? Segurament perquè l'anarquisme connecta molt bé amb una manera catalana de ser. Que no deu ser segurament el mateix que amb una manera de ser catalana, però és igual, tu ets doctor en filologia, si no entres malament, ja em diràs tot això dels adjectius, si hi ha diferències entre posar-los abans o posar-los després dels adjectius, posar-los després dels substantius. Però queda clar que hi ha en el que podríem dir la manera de ser dels integrants de la societat catalana unes formes, uns valors que ens singularitzen nacionalment. I jo crec que una d'aquestes formes, un d'aquests valors, molt clarament, i que explica per què la CNT, per què la FAI, per què el Partit Sindicalista és els països catalans on neixen, on creixen i on es desenvolupen amb més intensitat, el que és un dret de la CNT doncs com a sindicat destacadíssim a tot el nostre àmbit nacional i, òbviament, de manera diferencial amb el que succeeix a la resta de l'Estat. Perquè en aquesta societat nacional nostra hi ha un component antiestatista i antiautoritari molt i molt i molt i molt profund. Per diversos motius, els quals jo crec que no hi és aliena l'opressió nacional i l'experiència, la pèssima experiència d'estat que aquí tenim. Aquí l'estat, la consciència d'estat, l'experiència d'estat que tenim és l'experiència d'estat espanyol. Per tant, un estat ineficaç, un estat incompetent, però també un estat enemic, d'un estat que ens és hostil, d'un estat que explica per què pràcticament fins a finals dels 70 costava tant de trobar integrants d'aquesta societat nacional diferenciada com la catalana que volgués formar part de la seva estructura. Costava molt trobar doncs, militars catalans d'aquest estat, costava molt i continua costant trobar jutges d'aquest estat, trobar guàrdies civils d'aquest estat, trobar policies nacionals d'aquest estat, malgrat que els noms siguin equívocs, perquè la Guàrdia Civil no és civil sinó que és militar i la policia no és nacional sinó que és antinacional. El que dèiem abans dels adjectius que cadascú se'ls farà com vol o sovint com pot. Això explica moltes coses. I per què, per exemple,
la funcionalització professional de la societat catalana, diguem-ne, només comença amb una certa intensitat quan ve doncs, el sistema de lliure elecció de partits doncs, que tenim ara, diguem-ne, el sistema democràtic, com fa també, diguem-ne, em produeix també una certa incomoditat perquè és obvi que el 100% doncs no, el 100% no és, no? El 100% no és. Això explicaria també perquè aquesta malfiança de l'Estat va comportar que en certs moments a la societat catalana, com que el servei que prestava l'Estat, no només el prestava la consciència de molta gent com un estat estranger, ocupant un periodista, sinó a més el servei era dolent, perquè més aquí que en altres llocs doncs hi havia gent que optava per opcions formalment privades, però que en tot cas no eren públiques, en la mesura que públic volia dir estatal. En lloc com aquí, per exemple, hi havia tantes mútues doncs, en l'àmbit sanitari. Per què? Perquè l'experiència que hi havia de la sanitat pública doncs, era dolenta. L'experiència era dolenta, aleshores qui més qui menys doncs, estava apuntat doncs, a una mútua, a una clínica, perquè inspiraven més confiança, perquè ho portava gent d'aquí, ho portava gent de casa. El mateix podríem dir fins i tot en algunes escoles, sense anar més enllà del col·lectiu d'escoles per l'Escola Pública Catalana, doncs el CEPEC era això, és a dir, la gent s'autoorganitzava enfront del sistema de l'Estat, del sistema públic, perquè allò que l'Estat prestava no era de confiança. Això explicaria algunes coses, perquè fins al punt de la traslladació, per exemple, un personatge tan realment aquest també singular com Francesc Cambó, i sempre soc una vegada quan comptava amb el Jordi, amb unes declaracions que vaig trobar ell dels anys 20, deia que en el fons, tot català, en el fons, en el cas deu ser molt en el fons, perquè hi havia divers, no? En el fons, tot català portava un anarquista dins, tot català portava una mena llibertat i dins. Sí que és cert que en el sistema ideològic de partits en aquest país o de maneres d'entendre les relacions socials, la tendència general catalana ha estat per la llibertat. És a dir, quan això ha estat en el món, diguem-ne, conservador, en el centre dreta o la dreta, les actituds més obertes, més positives, fins i tot més antiestatistes, eren liberals. No tant en el terreny econòmic, sinó en el terreny polític. A l'esquerra, llibertàries. Això és perquè, per exemple, doncs perquè el moviment llibertari arrela als països catalans amb moltíssima més força i moltíssim abans que no pas pròpiament el marxisme, A nivell polític i a nivell sindical això és absolutament indiscutible i òbviament en aquell llibre, que és un llibre fet a quatre mans i a dos caps, Dolors Marín, estudiadora que viu a Mallorca, i el Jordi Martí, doncs tracta en detall i tracta amb encert i apareixen aquí i afloren doncs, realitats que són en alguns casos conegudes, òbviament, perquè formen part d'una certa tradició oral, però al mateix temps d'altres que potser poden ser noves per algunes persones que s'acostin a llegir-lo, no? Per exemple, el paper tan important que en aquesta història del moviment anarcosindicalista doncs, ha tingut una ciutat com el COI. El COI va ser la seu precisament de l'Internacional. Per tant, tots els moviments febrils de la lluita de les indústries tèxtils que hi havia en aquella ciutat, etc., ha estat directament connectada amb el que passava al Principat o el que passava a Catalunya. I a cadascuna de les illes, perquè a cadascuna de les illes hi ha hagut aquesta presència, no fa gaire un historiador doncs, de les illes Jordi Maïs treballava en un text breu o en una conferència doncs, la presència d'aquest moviment doncs, a l'illa Formentera, que és la més petita de les quatre illes Balears. En definitiva, jo crec que l'anarquisme és, malgrat haver estat un dels grans moviments de masses que ha existit en aquest país, des del punt de vista no esportiu i no infantil i no cultural, perquè n'hi ha d'altres, després ja diré, escolta, no em rebuig la frase, no,
Doncs, des del punt de vista polític-sindical, ideològic, sense cap mena de dubte, l'anarquisme ha estat el gran moviment de masses que visita els Països Catalans. I aquesta fama, aquesta dimensió tan destacada, és també la que notava a nivell de la resta d'Europa. Sobretot Barcelona era el referent d'aquest moviment, que atreia gent de molts països, per exemple italians. De fet, això dels anarquistes italians encara és una de les brames que amb poca originalitat, que tant a tant les policies de diversos uniformes s'inventen quan no saben exactament a qui engiponar un delicte o a qui carregar els delictes. Si són anarquistes italians, com pensaves als anys 20, i eren morts, no es veu que, pel que sembla, alguns d'ells tenen llarga vida assegurada. També una altra de les males històries que s'han explicat de l'entorn de l'anarquisme és la seva incompatibilitat, diguem-ne, amb una defensa dels drets nacionals, dels drets col·lectius, cosa que el llibre, el llibre aquest que presentem avui, però també aquest altre, que l'ha preparat el mateix Jordi Martí, Salvador Seguí, El colors de l'anarquisme, amb un recull de tots els textos que són coneguts i atribuïts o atribuïbles al Mai del Sucre, això queda clar que era evident. Fins al punt que, per exemple, un personatge com Joan Montseny, ningú és perfecte, era de Reus, com Joan Montseny, el pare de la família de Montseny, tot i que sa mare era de Solivella, son pare de Solivella, Joan Montseny diu allò que Catalunya té una ànima, ha tingut una ànima, té una ànima que no casa, ni ha casat, ni casarà mai amb l'ànima de Castella. Evidentment, potser el llenguatge avui ho diríem d'una altra manera i ell mateix també ho diria d'una altra manera, però el que intentava dir era que precisament això, hi havia unes diferències nacionals, la diferència no és mai superioritat, és simplement diferències, són maneres de ser diferents. L'altre dia, mentre canviava missatges amb el Jordi, perquè estava preparant una cosa que l'havien encarregat al temps sobre l'iberisme, és a dir, l'idea d'Ibèria, i tenint en compte que la FAI, volia dir això, Federació d'Artista Ibèrica, vaig trobar un document que em va fer arribar el meu fill gran, el Pol, d'un acord de la CNT de Catalunya de l'any 78, on no només proposa de canviar el nom de Confederació Nacional del Treball per Confederació del Treball d'Ibèria o Confederació del Treball dels Països Ibèrics, sinó també que la CNT de Catalunya diu que proposarà a la CNT del País Valencià, a la CNT de les Illes Balears, de canviar-se el nom i dir-se CNT dels Països Catalans. Per desgràcia, després les coses, diguem-ne, han anat d'una manera molt diferent. I acabo amb una anècdota molt familiar, si voleu, molt particular, molt de casa. Un dels grans personatges vinculats a l'anarquisme aquí era l'aventó de Ruti, que no era català de naixement, però és aquí on més va arrelar, on més ascendència va tenir, i la seva mort, com circumstàncies, deixem-ho com singulars, va augmentar la seva dimensió de mite. Jo em recordo que a casa meva, quan allò que estàs parlant o a menjar, tothom parla i tal, però quan arriba un moment que sempre passa, que no parla ningú, perquè tothom té la boca plena, no de paraules, sinó de menjar, i per tant es fa un silenci, recordo que la meva mare sempre deia: companys, un minut de silenci pel nostre company de Ruti. El nostre company de Ruti, el germà, per això que pot. Per què ho diu això, no? Perquè la gent de poble, les mares i els pares els tractaven de vostè com ha de ser, no? Com és que diu això? Abans, aquí, durant la guerra, quan anàvem al cine, abans de començar la pel·lícula, tothom es posava a dret i deia: companys, un minut de silenci pel nostre company de Ruti. És un llibre que us el recomano pel seu contingut, per l'encert a sintetitzar en poques pàgines, 180 pàgines i escaig, el que ha estat un moviment que en certa manera es podria encara perdure d'una manera o altra en la consciència de molta gent, i també perquè si em permeteu desvelar-los, que desvetllats en aquesta hora, malament que no estiguéssiu, diguem-ne, si em permeteu desvelar-los un secret, i he fet la meva petita col·laboració amb aquest llibre, que espero que no em sigui tingut en compte, i és que
aquest art aquí, el símbol contemporani de l'anarquisme, la de Vicino dibuixant un servidor tot solet amb la seva mà, encara que hagi estat amb la mà dreta. Espero que jo hagi un servidor. Gràcies. El País Valencià ho tenia molt més fàcil, perquè el País Valencià sí que era
gent que ha estudiat i de fet cada vegada n'hi ha més, però també tenim la possibilitat, que és important, de tenir històries locals. Tenim diverses històries, el moviment obrer, l'anarquisme, el revolucionari federal, al Coi, però també a Alacant, també a Castelló i també a València. I també, a més a més, alguna obra de síntesi, no sobre l'anarquisme, però sí sobre el moviment obrer al País Valencià. Dic sobre el moviment obrer perquè, bàsicament, al País Valencià i Catalunya, el moviment obrer han anat lligats d'una forma molt clara des de 1870 amb el moviment anarquista. No vol dir que tot el moviment obrer fos anarquista ni que tots els anarquistes fossin sindicalistes, però aquesta forma tan estreta de relació feia que quan trobes una història general del moviment obrer al País Valencià no hi trobes moltíssimes referències sobre, precisament, l'anarquisme també. A Catalunya, no cal dir-ho, però és que a Catalunya tenim moltes històries que d'alguna manera ens serveixen, però evidentment no podíem fer cap a totes d'elles, perquè si no, no haguéssim acabat mai. I ens plantejàvem un altre problema, que era on posar els límits. Vam decidir que això arribaria fins al 2017, perquè la primera història d'anarquisme en els Països Catalans, el text de la Teresa Bellós diu així, però s'acaba el 39. I clar, del 39 cap aquí, què fem? Nosaltres vam dir, bé, doncs anem a fer el canvi del segle XXI, que no hi ha res absolutament historiat, a banda que és una mica fer el boig, posar-te història sobre la contemporaneïtat. Per tant, la part del segle XXI, més que una història, el que és una explicació d'allò que hi ha hagut i d'allò que hi ha. I s'acaba el 2017, perquè hem decidit que era el 2017, i fet l'encara és el 2018, em sembla que és, i per tant, fem un any enrere i ja està. Durant el segle XX tenim un altre gran problema, és que clar, si comencem a explicar què passa entre el començament del segle XX i el 1937, doncs el resum ha de ser més que resumit i més que resumit i més que resumit per tal que no ocupi més de 50-60 pàgines, que és allò que li podíem donar per tal que no quedés desequilibrat, perquè si no se'n anava tot a fora. A banda que, tot i que nosaltres situem la data d'inici del moviment com a tal, el 1870, i amb això variem respecte als historiadors, bàsicament, que hi ha hagut fins ara, que parlen d'un viatge iniciàtic d'un italià, que és Fanelli, que fa un viatge entre Barcelona, Tortosa, València i Madrid, i acaba convencent amb uns republicans de Madrid, davant dels quals hi ha un senyor que es diu Anselmo Lorenzo, de que allò que ens cal és no ser republicans, sinó ser anarquistes i afiliar-se a una organització que desconeixen completament, però que es diu Aliança de Democràcia Socialista, que és una organització secreta que ha quedat Bakunin a diversos llocs d'Europa i que intenta influir dintre de l'AIT, l'Associació Internacional de Treballadors, per tal que aquesta AIT, en un moment en què hi ha un conflicte molt gran entre anarquistes i marxistes, no sigui marxista, sinó que sigui bàsicament anarquista. Aquest senyor Andros no ho viem, però no ho sabem com a centre, perquè Andros fem part de la història de tres rames que conflueixen el 1870. No és que siguin rames, diguéssim, d'històries diferents, perquè molta gent participava en tots aquests espais, però que ens trobem imprescindibles per tal d'arribar a aquest punt, diguéssim, del Congrés Obrer de Barcelona, que és quan, per primera vegada, els obrers i els obrers de l'estat espanyol, el que passa que, clar, de l'estat espanyol, però el 93, més o menys aquest percent, són dels Països Catalans. I d'aquest 93 n'hi ha un 85, que són només de Catalunya. I quan dic Catalunya estic parlant bàsicament de Reus i Barcelona i voltants, perquè la industrialització en aquell moment era això, i qui participava bàsicament era aquesta gent. Doncs bé, tots aquests que en 1870 arriben allà, arriben procedents de com a tres rames. Hi ha republicans federals, que molts d'ells continuaran sent republicans, altres no, variaran, i passarà un fet del 1871, que serà la Comuna de París, que farà que molts no puguin tornar al republicanisme per una frase que repetirà moltíssim a la premsa obrera anarquista, que és no podem tornar a ser republicans perquè a París aquells que han afusellat a 14.000 o 20.000, segons les fonts, obrers, són republicans i nosaltres no podem. I acaba esquarterant la Comuna de París són els republicans francesos i els d'aquí això ho prenen com un punt i final alguns respecte a la seva defensa de la república com a solució. La segona serà el moviment obrer que existia i que és un moviment obrer que a vegades ens sembla molt estrany però que té diverses parts, una part antimaquinista
importantíssima, és a dir, gent que quan arriben les màquines que els fan fora de la feina i acaben donant només diners i més diners als empresaris, el que fan és revoltar-se, i així tindrem al coll una crema de talers immensa, Camprodon, i un punt, diguéssim, central d'aquest moment obre, que serà la crema de la Borbona Plata a Barcelona. Però no només això, també l'assassinat a Garrot del primer líder obrer, que no és anarquista perquè no existeix, a un mil com a conseqüència d'aquest assassinat, que és un senyor que es diu Barceló, tindrem la primera vaga general a Catalunya, el 1855, i que és una vaga general que tothom diu que va ser doncs, perquè els preus del menjar era molt alt i la gent se va revoltar contra això, és veritat, però un dels crits que la gent feia a les manifestacions era Barceló, Barceló, és a dir, aquest senyor que havia mort per publicar tres articles en contra d'un tipus de màquines que es deien salfactines, que quan s'aplicaven en una colònia industrial o en una fàbrica, el que feia era fer fora la meitat de la gent que estava treballant. Aquesta banda del moviment obrer existeix. Existeix una altra banda del moviment obrer que serà mutualista, que serà de gent que s'uneix per tal d'aconseguir serveis que l'Estat no dona i que per tant els necessiten i per tant els acaben aconseguint ajuntant-se amb mútues, amb diverses formes d'agrupació obrera. I després hi haurà una altra part que serà el socialisme utòpic. Aquest socialisme que Engels va, diguéssim, anomenar utòpic, en plan de dir això, no passa. Aquí, per exemple, un dels centres d'aquest socialisme serà l'Icarià. Aquells que seguiran el voyage a Icarí, que és una obra de Tien Cabet, que diu que aquí és impossible fer la revolució, però en un altre lloc on no hi ha hagut ja aquest procés industrial, imagineu, si estem parlant de la meitat del segle XIX, sí que és possible. I molts obrers francesos i molts obrers catalans, Pasqual Maragall, entre altres coses, diguéssim, de la seva lucidesa, i el fet que Barcelona anomeni, no ho fa ell sol, però ell proposa amb aquesta avinguda que hi ha al costat del mar, Nova Icària, perquè precisament està el lloc on hi havia el barri, on hi havia més icarians de Barcelona. I aquests icarians acaben reunint molts diners i fent un viatge fins a Nova Orleans, que serà desastrós, però ells acabaran creant Icària. Serà desastrós perquè el prenen unes terres que estan plenes de pantans i a més a més tenen la forma d'un tauler d'escacs. És a dir, tenen els quadres negres uns seus, els blancs d'altres. En la qual cosa és impossible fer res allà i aquesta Icària que hem construït durant pràcticament 30 anys recollint diners i tot, fracassarà rotundament. Ara bé, generar coses. Per exemple, un dels primers himnes que les esquerres catalanes cantaran, que serà a la campana. Abdó Terrades, intenta alcalde de Figueres, acabarà fent un himne, que és un himne republicà, però que bàsicament la gent l'utilitzarà com a himne antimonàrquic, i el 1870 els obrers a Barcelona canten aquesta cançó, que és del 1842, i forma part d'una cosa que és l'oclat de la revolució. Abdó Terrades era icarià i també republicà federal, igual que Narcís Monturiol, igual que Ansel Clavé. Tot això conflueix el 1870 i a partir d'aquí, diguéssim, aquest tot un revolutum acaba generant diverses coses, però sobretot acaba generant que dintre de l'organització obrera, bàsicament fins al 1937, majoritàriament en aquest país de països, en aquests països, exceptuant la part de Mallorca, que tot i que hi haurà molt anarquisme, hi haurà un sindicalisme marxista que també serà molt important. En tota aquesta banda d'aquí, el marxisme de la UGT, que és el sindicat majoritari dintre del món marxista, i del seu partit al costat, el PSOE, serà insignificant pràcticament, algunes vegades creixerà, però no tindrà res a veure amb l'altra línia, que serà aquesta anarquista, que tindrà diversos noms, la Federació Regional Espanyola de l'AITE, la Federació de Treballadors Espanyola, i bé, nosaltres som els petitons, fins que el 1909-10 apareixerà aquesta organització que serà la CNT, que no serà només anarquista, però tindrà una inspiració bàsicament anarquista, perquè tindrà molt clar que d'allà on ve, especialment d'aquest munt d'organitzacions obreres, que no eren anecdòtiques. La feta de re, el 1881, segons Josep Termes, té al voltant de 140.000 afiliats, i això és una barbaritat absoluta. No tots els països catalans, perquè venien d'Andalusia, que és l'altre pol contra l'estat espanyol, però la majoria sí. I això genera que es guanyin vagues impressionants,
la vaga, per exemple, de tipògrafs de Barcelona, que el 1983 fa que els tipògrafs de Barcelona passin fent una vaga que dura 2 setmanes de cobrar una quantitat concreta a que el seu sou pugi un 25% respecte a aquesta quantitat concreta. Avui diguéssim que l'únic que som capaços de fer és intentar que no ens prenguin més del que cobrem. Això és una ciència-ficció, però això era precisament l'organització obrera que tenia en aquest cas la característica anarquista amb moltes coses afegides. És a dir, l'anarquisme es planteja aquí bàsicament com un moviment que situa la cultura al centre. Tot i així és molt estrany, us ho explicau aquí, perquè com sabem l'anarquisme són bombes, la bomba del Liceu, la PAI matant gent per no sé un mes i no sé què més. Segurament faltaria que hi hagués una explicació complexa i gran de tot això per tal d'entendre i situar cada una d'aquestes coses que van existir, evidentment, allà on cal situar, perquè al mateix temps que una gent tirava la bomba del Liceu, el grup que tirava això era un grup que allargant moltíssim podia compondre's d'unes 150 persones i al mateix moment hi havia al voltant d'unes 30-40 mil persones que estaven organitzades dintre l'anarquisme i que el que estaven fent bàsicament era construir escoles. La primera escola de noies que es construeix el 1873 no arriba a funcionar mai a l'Ateneu Català de la Classe Obrera perquè precisament en cop d'estat a l'any següent i el projecte Semanorris, per tant, desapareix com a possibilitat, però aquesta primera escola de noies que hagués hagut a l'Ateneu Català de Classe Obrera no arriba a existir, però sí que és un projecte amb llibre de text inclòs, que es diu La Dieta Socialista Internacional, un llibre de text horrible, per tots els canons d'avui dia, perquè bàsicament és un llibre de doctrina que el que fa és substituir el cristianisme per l'internacionalisme, però és igual. En aquell moment allò era així, però 2 anys després aquesta mateixa gent estava plantejant ja coses com se planteja Josep Llunes, en què proposa una escola, proposa i fa, perquè no les propostes aquí se'n van juntes amb obra, una escola on nois i noies vagin junts a la mateixa aula. Això a França, 3 anys abans que ell ho proposi aquí, comporta que la primera persona que ho fa, l'orfenat de Sant Puy, acabi tancat a la presó, tot i que anys després acabarà sent el ministre d'Educació francès, però és igual, en aquest moment qui ho posa que l'ha tancat a la presó, i aquí, això es proposa 3 anys després, es porta a la pràctica. Però no només això, a aquestes escoles s'obliga a no pegar, que sembla estrany ara dir, no? Però en aquell moment la norma que l'escola pegava als nens i a les nenes per tal que obeïssin. I alhora, poc a poc desapareixen també els premis, i quan arribarà pràcticament 20 anys després, la següent escola, que ja s'estendrà de forma més extensa per tot el territori, tornarà a desaparèixer tant els exàmens com un munt de coses d'aquestes, perquè es diuen, sobretot, que allò que fa que els nens i els nens aprenguin és el joc. Sona molt modern, perquè ara mateix la pedagogia generalitzada d'aquest país diu això, però això el 1881 s'escrivia, es portava a la pràctica i després també. Ma padrina, ma àvia, quan abans de morir, perquè estava un temps a l'hospital, li va dir que em donaria els seus llibres. I aleshores vam veure un feix de llibres, en què estaven tots molt destrossats i molt fets pols, però que jo els havia vist alguna vegada, però els havia de tenir fons. Havia vist un d'ells que em semblava més que els altres, perquè l'havia llegit ja fora dels llibres que ella tenia, que era Terra Baixa, entre altres coses perquè ma mare feia de Marta i perquè un tiet feia diversos personatges i perquè el grup de Marçà del poble es va dedicar a fer l'obra per tots els pobles del Priorat durant pràcticament 7 o 8 anys. I guardava pocs cartells i tot això. I aquí a Terra Baixa hi havia els vells Ignasi Iglesias, que ja notava que hi havia un tipus de Terra Baixa, en bona part ja era això, pensem, uns quins ambients, però els vells Ignasi Iglesias ja notava que hi havia una preocupació social més cap allà, i hi havia un text que es deia Entre campesinos, que era un que estava en castellà, un text de Malatesta, un anarquista italià també, en aquest cas, que els italians sembla que estiguin perseguint-nos, i tenia a la tapa un segell que posava Grupo Ácrata, Hijos del Pueblo, falset, 1901. El grup era del 1901, el llibre era del 1899. A dintre, quan ho veies així, hi posava una propaganda, que posava la propaganda de Mujer, ser dueña de tu cuerpo, usa bonos preservativos.
1201 al Priorat com a conseqüència precisament de que aquesta gent estava dintre de la cooperativa del Porvenir, que era una cooperativa que quan Franco va guanyar la guerra va dirigir l'exèrcit cap a les grans ciutats i els pobles, diguéssim, va situar un altre tipus de repressió i va manar que desmuntessin la cooperativa, que si coneixeu Falset està a la part de baix de la plaça de la Quartera, a Leos Pidros, i que desmuntessin la construcció pedra a pedra. I va començar les obres i va passar una cosa d'aquelles èpiques, si voleu dir-li, de misèria absoluta, però èpiques, i és que cap dels paletes del Priorat se va anar a contractar per desmuntar-la. I aleshores havien de portar paletes des de Reus, escoltats per la Guàrdia Civil, fins a Falset, per tal de desmuntar la cooperativa. Quan van acabar de desmuntar-la, van començar a construir pisos, que amb el temps van acabar convertint en pisos de la Caixa. És una mica l'explicació, diguéssim, de tot un procés que a la cooperativa del Porvenir, estic parlant d'aquesta zona tan petitona, perquè moltes vegades pensem, quan parlem per exemple d'anarquisme, que d'això parlava la ciutat, passava un mes a les ciutats, no? I el referent que passava a les zones rurals era una mostra, diguéssim, de la potència brutal d'aquest moviment. Perquè ens entenguem, a Falset passava això, però a Bellmunt, per exemple, tenien una escola moderna, una escola inspirada en totes les teories de Ferrer i Guàrdia, i la tenien perquè allà hi havia uns miners que bàsicament tots i les seves famílies, totes senceres, eren membres en aquell moment de la CNT. Tot això també forma part de l'anarquisme, perquè si no, ens constituem dintre de la banda de l'anarquisme, això, no? De la bomba al Liceu i de l'assassinat de la FAI al 1936, i torna a existir. Això hi era, però hi havia tota una altra banda riquíssima i brutal i àmplia, que és el que hem intentat situar dintre del llibre també, dintre aquest petit espai del llibre. És a dir, no tenim més espai d'aquest. Però això ens ha portat a plantejar-nos i posar canvis d'aquells que bé, com que érem autors, doncs ho hem fet. Per exemple, aquí la Setmana Tràgica no es diu Setmana Tràgica, es diu Setmana Gloriosa. Per què es diu Setmana Gloriosa? Es diu Setmana Gloriosa perquè va ser així. I perquè aquest va ser un nom en què la van batejar tots els obrers i les obreres de Barcelona a les seves publicacions. Perquè, clar, fins a la Setmana Tràgica, allò que consistia en la normalitat era en enviar a tots els joves entre 18 i 19, va anar baixant, fins a 23 anys, a matar-se amb altres joves marroquins per tal de defensar, entre altres, doncs les mines de l'Ofrani de la família Güell. I això, diguéssim, no agradava a ningú. Més encara, quan si tenies diners, no hi anaves, perquè pagaves uns diners i no anaves a la guerra. Això va generar una revolta dintre Barcelona que en aquell moment es va focalitzar contra les esglésies i contra tot edifici religiós. S'entén perfectament, perquè l'església era una part directa d'aquest procés. Hi ha unes imatges brutals, imatges, vull dir, en fotografia, d'unes senyores amb uns capellans venint als nois que pugen cap dalt als vaixells. Les dones, aquestes de l'altra societat, es donaven un escapulari. I mentrestant els capellans beneïen els que pujaven cap dalt, perquè com que segurament no tornarien, doncs que venien, que anessin beneïts fins a la guerra. Aquest esclat social va fer que durant pràcticament 3 setmanes no s'enviessin més joves a la guerra. I aleshores el nom que va prendre aquesta setmana va ser la Setmana Gloriosa, perquè es va acabar aquest enviament constant de joves cap allà, a banda que els morts van ser poquíssims. Tots els morts són fotuts, però van ser poquíssims per tal d'anomenar-la així. No va passar així el 19 de juliol del 36, que era una altra història, però en aquest moment era així. Per què li continuem dient Setmana Tràgica? Doncs perquè els historiadors, diguéssim, que dominen la historiografia en aquest país, continuen reutilitzant aquesta paraula. I nosaltres pensem que això calia canviar-ho, i en un llibre tan petitó hem intentat fer-ho. Com això hi ha moltes altres coses. La primera proposta era 24 fotografies, al final sortien 48, però les 24 primeres vam decidir que posaríem només, si podíem, fotografies de dones. I això va ser una lluita, diguéssim, no contra ningú, perquè l'editor no estava d'acord, l'editorial també, sinó una lluita contra
el fet de que les imatges de dones pràcticament no existeixen. De noms de dones apareixen tants com són possibles i tants com hi havia, però imatges no. Aleshores, vam intentar que això fos així i va costar. Després això va quedar desfigurat perquè de cop el llibre va créixer perquè no cabia dintre les pàgines que tenia i vam posar 24 imatges més i aleshores se'n va anar, diguéssim, aquesta. Ara surten moltes més imatges, on surten homes també, però aquestes imatges de dones ens ha donat una altra cosa d'aquestes que t'adones com ho fas. Doncs que a dia d'avui tenim moltes dones imprescindibles dintre aquesta història i d'altres, evidentment. Estic parlant d'anarquisme, però això passa en totes les històries que podem fer, en què no només no apareixen els textos, no només no apareixen els seus noms, sinó que a més no hi ha les seves imatges. I crec que és importantíssim, no fer el llibre aquest, que evidentment vam intentar fer-ho, sinó constatar-ho i canviar-ho, perquè això no era així. El 1902 hi ha una vaga de dones, que es diu vaga de dones perquè no té nom, i una sèrie de dones, i surt aquí explicada, perquè el Dolors Marín estava treballant sobre això, i això no surt a cap altre llibre, però ho hem de posar. Doncs una vaga de dones que dura pràcticament dues setmanes, en què les dones de Barcelona, sobretot, decideixen anar a assaltar les botigues de menjar i les botigues de carbó, perquè hi havia una crisi energètica també en aquest cas, perquè el carbó havia pujat fins als núvols i feia molt fred, i aleshores, com que ningú arreglava, un petit grup de dones va juntar, va saltar les carboneres i va saltar les botigues de queviures. Això va començar a créixer i en una setmana ja no eren unes desenes, sinó uns milers de dones que estaven fent això. Però va començar a ampliar, diguéssim, el seu àmbit. I el seu àmbit quin va ser? Van dir que una de les coses més terribles que hi havia era la prostitució. I per tant, van anar a pedregar tots els prostíbuls del paral·lel, no contra les prostitutes, sinó contra els prostíbuls. I en aquell moment l'exèrcit, perquè en aquell moment no hi havia policia com hi ha ara, és a dir, aquí hagués anat els Mossos d'Esquadra a fer d'allò, en aquell moment era l'exèrcit, l'exèrcit va carregar durament contra aquestes dones, i només en aquell moment els sindicalistes i alguns anarquistes d'allò van ajuntar-se. La història de l'anarquisme també ens mostra, i aquí ho mostrem algunes vegades, que la societat patriarcal continua sent, diguéssim, el centre de funcionament de la societat que tenim avui, perquè durant moltíssim temps ha funcionat així, i durant moltíssim temps, diguéssim, no li hem plantat cap. I dintre de les poques possibilitats, perquè hi ha algú que fa un intent de breu història d'alguna cosa als Països Catalans, això també ho intentem posar. Ja sé que la suma d'aquest munt de coses pot arribar a semblar que el llibre quedi desfigurat, però el centre de la història continua sent això, l'anarquisme com a ideologia i pràctica, perquè no ha explicat les dues coses, i a més, amb tantes possibilitats com sigui possible. Als anys 70 del segle XX, per exemple, apareix tota la contracultura, explicada en molt poc espai i d'una forma, perquè ens entenguem, no és dels 70 sinó que és dels 80, però ens apareix una portada de la Lletra A, que és una revista anarquista de Reus, però que és una revista renovadora completament del pensament anarquista a tot l'estat, i es fa des de Reus, i es fa majoritàriament en català, és a dir, en català la llegien a Sevilla, la llegien a Vigo, i aquesta revista, que genera tota una narrativa completament diferent dintre de l'anarquisme pràcticament a tot l'estat, per parlar d'ella posem dues línies i a la portada posem una portada de la Zàgara, que és un dibuixant que avui continua dibuixant encara, però que és un dibuixant que ve després de la contracultura, però és en certa manera continuació de tota aquesta forma, diguéssim, gràfica d'explicar la realitat a través del còmic, que ha tingut també molta ascendència anarquista. Però fixeu-vos, renovació del llenguatge anarquista del 70, revista de Reus i imatge de la Zara, és a dir, parlant del còmic, apareix en una pàgina sol. Això és l'intent de treball de síntesi que hem fet, perquè si no, no teníem espai, diguéssim, per tal d'explicar. Tot i així, jo crec que el llibre, jo quan vaig acabar el llibre vaig deixar setmanes i setmanes i setmanes, i com havia passat 3 mesos o 4, vaig tornar a llegir de començament a final, i bé, jo crec que el relat funciona de començament a final, i ara el que caldria, penso, i això és una altra feina que potser no farem nosaltres, però que hauria de fer algú altre, és ara que tenim l'explicació del marc nacional, perquè fins ara tenim història de l'anarquisme a Espanya, història de l'anarquisme a Catalunya, història de l'anarquisme a Lleida, història de l'anarquisme ni a Reus ni a Tarragona no en tenim cap, però algun dia hi serà, història de l'anarquisme a Olot, història de l'anarquisme a Menorca,
Doncs ara el que caldria seria, diguéssim, fer una... No cal que sigui gran, no és que sigui una història d'anarquisme. Jo posaria tots els anarquismes, això m'està també discutint sobre si posàvem singular o plural, perquè si aquí apareixen molts anarquismes, apareixen uns anarquistes que l'únic que defensen el 1870, per l'any 73, és això, que es puguin fer classes als nens. Això avui, i l'anarquisme no ho defensaria, això ho defensaria avui la institució directament de l'Estat, perquè és la lògica que hi hagi. Però al mateix temps apareixen anarquistes dels anys 90, per exemple, que defensen també des de la lletra A, per exemple, l'energia eòlica, que és una cosa completament lògica. Hi ha una portada, que no surt publicada, perquè si surt explicat el moviment aquest, quan apareix l'ecologisme, diguéssim, com a moviment, hi ha una part important que és anarquista, i apareix una portada de la lletra A d'aquesta revista, on se veu una sèrie de gent aixecant un pal d'un molí. I clar, i això als anys 80-90 s'entén avui, veient la massificació eòlica que hi ha per tot el territori, és una mica estrany. Però és això, una mica, l'anarquisme sempre ha funcionat una mica d'aquesta manera, és a dir, anant avançant coses, altres equivocant-se rotundament, perquè si no, això semblaria l'arribada de la Mare de Déu a la Terra, perquè mai s'equivocaria, però en aquest cas equivocant-se. Per cert, quan estava explicant això de la Mare de Déu i de la Verge, Josep Llunes va ser detingut durant 6 setmanes pràcticament, tancat a la presó, perquè va fer un acudit sobre aquest tema. Perquè va dir, amb una altra muntana, va publicar un text que deia, diu, els catalans som tan ateus i som tan pocs seguidors de l'Església Catòlica que a aquells que a Castella anomenen verge, nosaltres ho diem Mare de Déu. Per això van tancar entre 4 i 6 setmanes a la presó. El rei Amàlia va estar tancat i no entenia. I era una cosa que, però realment és això, és a dir, aquest fet se donava i bé, també és una història de la repressió, perquè aquest moviment ha estat allò des de la bomba de canvis nous i el procés de Montjuïc, al voltant de 400-600 persones torturades sistemàticament a Montjuïc, fins als anys 20 del pistolerisme, és a dir, grups terroristes creats per la patronal catalana, que ahir celebrava el seu aniversari, i que un dia o altre també estaria bé, igual que també estaria bé que si hi hagués la falla avui doncs demanés perdó, perquè crec que demanar perdó per error seria una cosa de lògica tot, la patronal catalana, que continua existint i té el local, el lloc que li va ser, diguéssim, expropiat el 36, però que avui continua estant allà, no estaria de més doncs, que pogués explicar directament doncs, que bé, nosaltres no hem finançat els grups, però bueno, una part important sí, perquè de fet això sí que hi ha papers i ja ho sabem. Tot això intenta estar dintre aquest llibre. I tot això, diguéssim, mostra també, per la seva desaparició i per la seva no explicitació moltes vegades, doncs una lenta agonia d'una part de la història que ha anat desapareixent, desdibuixant-se i d'alguna manera diluint-se. Acabo, diguéssim, amb l'anècdota aquesta que hem comentat abans, que la primera vegada que vam dir això va ser un exemple així soltat en una xerrada a Reus, al casal Despertaferro. Hi havia un periodista i el Nou Diari, el diari que hi havia abans va acabar amb el Punt o abans del Mau i tot això, va publicar una crònica que deia, diu, i un dels, no ho he dit jo, ho he dit l'altra persona, diu, i un dels que va parlar va explicar un acudit al qual encara no trobo gràcia, però no era cap acudit, era una constatació. Deien que quines eren les 3 organitzacions més grans en nombre de gent a la història dels països catalans. No? I la primera era a banda del Barça i del Club Super 3. El Club Super 3 no té aquesta potència que tenia en aquell moment, però estava en aquell moment en ple creixement. No? Però l'altra era la CNT. I clar, curiosament, i amb això sí que acabo, un anarquista il·lustre d'aquesta ciutat, que va ser regidor de Cultura, i el que dóna avui a l'Ateneu Llibertari de la ciutat, a l'Ateneu Alomà, Josep Alomà, quan estava ja a punt de morir, a l'última entrevista que Jordi Piqué, l'arxiver actual, li va fer, Jordi Piqué explicava que després de moltes entrevistes amb ell, quan em dia veure, li estava molt malament, i li va dir, i com vols que et recordi? I se va quedar mirant, no? I va dir,
com a anarquista català, i va dir, ja està, i marxava, i es va donar allò, espera, espera, i del Barça. Aquest va ser el tancament, no? De les converses que van tindre els dos, que són llarguíssimes i que van generar dos llibres que crec que són importants per la història d'aquesta ciutat, sobretot el que parla d'aquests de la rereguarda, on explica també, diguéssim, tota la banda aquesta de destrucció, però també tota la banda de creació que aquesta ciutat se va donar entre el 36 i el 39 i que d'una forma objectiva, en aquest llibre, ens informa per tal que després cadascú doncs, reconstrueixi el passat com jo pugui, però amb tantes dades com sigui possible, per tal de no caure, diguéssim, amb l'atrinxerament, amb una postura o amb l'altra. Perquè allò, no, que aprendre, conèixer, dubtar, tirar enrere i tornar a tirar endavant, que és una cosa bàsica per poder arribar a ser alguna cosa alguna vegada. Moltes gràcies. Ja us ho he dit, que avui sortiríem més savis, una mica més savis. Moltes gràcies, Josep Lluís, Jordi. Un plaer escoltar-vos, escoltar-te. Aquest llibre ha de tenir vida per força, tot i que no es passi que no tenim llibre per vendre. Dir-vos que el Jordi n'ha portat, eh que sí? No? No t'ha portat. És que pensava que tenia deu, però era un altre llibre. No, no us té. No, hi ha hagut un problema, no és que hagi estat pensat després. No, no. Per l'originalitat del moviment que representa l'anarquisme als Països Catalans, hi ha hagut allò que, per entendre's, en podríem dir un col·lega tècnic amb l'editorial, aleshores deixem-ho que, en qüestió de pocs dies, a les dues llibreries normals que eren a la ciutat, doncs hi haurà exemplars. Insisteixo, val la pena que el tingueu perquè, més enllà de que el Jordi, quan parlem, em sembla que parlés com havia parlat del Grifó, o algú de Sufla, però li seria greu el rècord de fer tanta condensació, només es pot tenir capacitat de síntesi si coneixes bé, diguem, el que s'explica i el que té el llibre, perquè és una coherència de relat des del principi fins al final i que permet, diguem, no només llegir-se, sinó a partir d'aquí passar a altres textos, a altres llibres que relacionen amb la biografia final del llibre i alguns de nous fons que han anat apareixent. Per tant, d'alguna manera, em sap greu que avui això no ho pugueu adquirir, els que encara no l'heu adquirit, però sí que a partir dels propers dies ja està a les llibreries amb tota normalitat. I felicitats perquè tant tu com la Dolors Marino heu fet una bona feina. S'ha de dir que... Perdona? Què hi és? Refereixo amb uns quants exemplars, no una dos, sinó uns quants. S'ha de dir, en tot cas, en honor a la veritat, que la primera de les presentacions que es van fer es va fer a Mallorca, la va fer Dolors Marín, que viu allà, i dic, en aquest cas, va tenir una càrrega emotiva molt potent, perquè a banda de l'altra autora, té autor i autora, al costat de Dolors Marín, hi havia la Margalida, és a dir, la Margalida era la companya del Salvador Puig Antic, la que el Joan Isaac va fer aquella cançó tan bonica de Bandera Negra al Cor, doncs va ser la primera de les presentacions que es van fer. Per tant, ja sabeu, animeu-vos i un menú del dia, els millors amics, segur que en teniu. No us podeu deixar en abstinència o en dejú, sinó faciliteu-vos l'accés al llibre. Gracias.